Quim Vila, què? Bon dia, què passa? Com estàs, Quim? Hola. Bé, mira, ara estava mirant per la finestra, dic, ara et preguntarà quin temps fa a Moià, que m'ho fas molt, això? No, bueno, com vulguis, si vols t'ho pregunto. No, però és que m'interessa una merda el temps. Mentre no plogui ja m'és igual, sí, saps? Exacte, a mi també em passa. A mi mentre no plogui, però en fi... A més, la gent diu, fot un dia rúfol, avui sembla que hi ha molts núvols i això, doncs ideal per jugar a tenis o jugar a golf. Sí, és veritat, no fa calor, no fa calor. Sí, però poca broma amb els núvols aquests que et cremes igual, eh? Ah, bueno, això perquè o moltes vegades el que passa és que passa airet i dius, passa airet, no passa res i et cremes. Et confies i vas allà amb el banyador a la platja i... És igual, tu la vida provoca la mort i és igual abans o després te'l li fots. Molt bé, Quim, així m'agrada amb optimisme el divendres. Escolta una cosa, sí, digues. S'ha parlat molt d'aquest rebombori per l'espionatge, però s'ha parlat molt poc de que si van entendre alguna cosa o no van entendre res. Perquè jo aquí a Moià tinc 3 coneguts que han estat espiats, eh? Ah, sí, amb el Pegasus. Sí. I m'han explicat alguns codis que ells utilitzaven i segur que no van entendre res. Per exemple, n'hi havia un que va fer de mula, que portava urnes i paperetes, vale? I deien frases com, per exemple, el guarà té les carmanyoles pel viatge cap a Ítaca, que vol dir té les urnes per portar-les. Clar, però això a Espanya no ho entenen, no, Quim? No, per això, homes del sac pel corriol, vol dir control de la Guàrdia Civil. Això tampoc... Blat al sac, vol dir urnes al lloc. Vale. N'hi havia una que era com per fer allò senyuelos, per fer esquers, que era calces avall i foc a la feixa, que era quan, per exemple, engegaven una furgoneta taronja fluorescent amb una sirena i amb llums amb un rètol que posava transport terrorista. Llavors la Guàrdia Civil els paraven perquè sospitaven que podia ser alguna persona indesitjable. Clar. Llavors també hi havia una iaia que posava llaços, que m'ha explicat que quan s'acabaven, quan les cintes estaven a punt, deien els casets són rebobinats, vol dir les cintes són a punt. Llavors, està bé, aquest m'agrada. 3 tristes tresines prenen trina tot trenant, que vol dir escamot de 3 iaies renovant llaços bevent taronjada. Vale, ok. Estornells al niu, vol dir retirada davant amenaça i quedem a l'esplai. Vale, sí. I l'altre, l'escolania plora perquè la moreneta no té carquinyolis. És quan es queixaven que se'ls havia acabat la cinta pels llaços, no? Ah, val. Està bé, això. Està bé. Clar, llavors no va entendre res. I l'últim que vaig parlar és un d'aquests joves crema contenidors, que aquests no ho van fer en paraula, aquest ho feia amb àudios i amb imatges, o sigui, amb TikToks, no? Sí. És aquesta gent que fa reels catalans, que tenen 23 followers, que són tots els del seu barri, però fan reels en anglès perquè els entenguin a Nova Gales del Sud d'Austràlia. Això també un dia ho haurem d'analitzar, Sí, això també. Per què la gent parla en anglès a les xarxes? Hòstia, quina ràbia. Un equip de psiquiatres que ens expliqui què passa, no? Sí, total. Llavors, aquests utilitzen coses com surten allò gravant-se ells mateixos i diuen l'escalivada és al forn, però ho diuen que això vol dir que els còctels Molotov són a punt, això, ells ho diuen the barbecue, pepper, onion and aubergine are in the oven, vale? Així es miren a càmera. Els canelons gratinen, o sigui, els contenidors són encesos, ells es miren a càmera i diuen the canelons will grill until the cheese is melted and brown, vale? I l'última, que potser és la que els agrada més, és una que diuen mam i full fins al cul, que vol dir quedem a l'Ateneu i preparem-nos per sortir. Que en anglès seria see you and tururú. Bueno, una abraçada, Quim Vila. Vinga, adiós. Adéu, que vagi bé.